Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Ràdio Gandia organitza el primer i únic debat de les candidatures a l'alcaldia de Gandia. Recuperats i gravats 8 himnes representatius de Gandia. Ha arribat el moment. Esta mitjanit comença la marató de la campanya electoral, a meta el proper 28M, i s'inicia amb la tradicional pegada de cartells. I la primera gran cita del calendari electoral tindrà lloc precisament ací, en la cadena SER, on se la juguen els candidats dels partits que concorren als comicis autonòmics. Demà divendres, des de les 10 hores, i moderat pel director regional de la cadena SER en la Comunitat Valenciana, Bernardo Guzmán, es desenvoluparà el primer debat de la campanya. Tots els nostres oients poden seguir este debat des de la Universitat de València en SERMAS, per la AM, així com en Telesafor, a més de la nostra web i en les xarxes socials de Grup Radio Gandia. Un primer debat autonòmic que és el preàmbul per a la gran cita que prepara Radio Gandia, amb ixe debat del dilluns 15 de maig, que es desenvoluparà des de les 12:20 fins a les 14 hores des del Saló de Corones del Palau Ducal de Gandia. Un event per al que han confirmat la seva presència els candidats d'aquelles formacions que van obtindre representació en les anteriors eleccions municipals. El PSPB-PSOE, amb el seu candidat José Manuel Prieto, el PP, amb Juan Carlos Moragues, la coalició Més Gandia, amb Alicia Izquierdo, i Ciudadanos, amb Estefania i Sant Agustín. Va ser el primer i únic debat en el que es veuran les cares Prieto i Moragues, ja que el candidat socialista ha confirmat ja a esta casa que no va assistir a cap altre debat que no siga el que organitza Radio Gandia. Un debat que es retransmetrà en directe per l'antena de Radio Gandia SER, a més de les càmeres de Telesafor, la nostra web i xarxes socials, amb un gran desplegament tècnic i humà per a que des de les seues cases puguen conèixer les principals propostes d'estes formacions polítiques. El Partit Popular de Gandia ha volgut aclarir la seva postura sobre el Gandia Arena. El número 3 de la candidatura dels populars, Ximo Mas, ha afirmat que el seu partit no està ni en contra d'aquest pavelló ni de la subvenció de 5 milions per al projecte, sinó que la seva preferència és dedicar a aquest recinte esportiu a altres usos i no als que ha plantejat el govern local. Ximo Mas ha assenyalat que qualsevol euro que vinga a Gandia és molt ben rebut, independentment del partit que l'hagi gestionat. Això sí, ha recalcat que la idea del PP és que eixe Gandia Arena tinga un ús diferent, perquè ha insistit que després de parlar amb els clubs, els esportistes i els usuaris així ho preferixen. El Partit Popular considera que s'ha de modificar la idea a l'hora de treballar en eixe pavelló i per això plantegen la ciutat esportiva universitària que consisteix, explica, a crear altres dos pavellons al costat del Gandia Arena per aportar competicions nacionals i internacionals i que servisquen de revulsiu al turisme i posen a Gandia en el mapa de l'esport. El Partit Popular no està ni en contra del projecte ni en contra de les subvencions que puguen vindre. Evidentment, perquè les subvencions estan ahí per ajudar a Gandia. Qualsevol euro que pugui vindre a Gandia és molt ben rebut, independentment del partit que vinga o del partit que ho hagi gestionat. Nosaltres el que volem és que aquest programa, aquest Gandia Arena, tinga un ús diferent, perquè després de parlar en els clubs i en els esportistes i en els usuaris, considerem que n'hi ha que dotar d'un ús diferent a aquest programa que està creat i, a part de tot això, modificar un poquetet el que és la idea a l'hora de treballar en aquest pavelló. Les antigues instal·lacions de la policia seran un centre d'assaig per a grups locals. El Partit Popular ha presentat el seu programa de joventut amb especial cura per a donar suport als joves emprendedors. Entre les mesures per aconseguir que el talent jove es quede en Gandia, el partit que encapçala en la ciutat Juan Carlos Moragues aposta per crear l'espai Emprende. Serà un lloc on s'acollirà a joves emprendedors i autònoms que necessiten d'un assessorament fiscal, laboral i jurídic per a iniciar-se en el món empresarial. Que tengan actividades, que puedan divertirse, espacios donde convivir, donde formarse, prepararse y donde puedan tener un entretenimiento, una diversión que ahora mismo no tienen.
Punto número uno, que es la creación del espacio Emprende. Es un espacio donde lo que queremos es que sea de encuentro, asesoramiento, tanto fiscal, laboral y jurídico, para nuevos emprendedores, para nuevos jóvenes que quieran emprender. Compromís ha presentat en un acte comarcal les candidatures municipals d'esta formació nacionalista i del candidat en la Generalitat Valenciana, Joan Baldoví. Els nacionalistes presenten per primera vegada les mateixes llistes encapçalades per homes i dones. Per primera vegada es presenta candidatura en Alfauir i una llista en Almoines que deixa fora a qualsevol home, al estar integrada de forma exclusiva per dones. Pel que fa a la gent jove, 6 llistes estaran encapçalades per jovens, com són Benifairó de la Valldigna, Palma de Gandia, Almiserà, Potries, El Real de Gandia i Daimús. Anem a guanyar, Cristo. Anem a guanyar. Esta alegria, este bon rotllo, estes ganes, esta felicitat, en esta felicitat no podem perdre. En esta felicitat anem a tope. Jo em passe el dia en la Valdoneta, amunt i avall, avant i avull. I la veritat és que vaig passant, ho vaig dir ahir, en Ana Rosa. Ahir m'entrevistava Ana Rosa i dic, com ho percibe la campanya? Jo dic, home, no vaig dir de puta madre, però si fa no fa, si fa no fa. La candidata a l'alcaldia de Gandia per Ciudadanos, Estefania San Agustín, acompanyada d'Adrián Vázquez, secretari general de Ciudadanos i Mamen Peris, candidata autonòmica, visitaven ahir l'empresa Vicky Foods. Adrián Vázquez va recordar les propostes d'aquesta formació per a les empreses i pimes que consisteixen a eliminar al màxim les traves burocràtiques i a tallar la falta de mà d'obra, augmentant l'obligatorietat de l'educació dels 16 als 18 anys. Per part seva, la candidata a l'alcaldia de Gandia, Estefania San Agustín, destacava la importància del teixit empresarial per a la ciutat. Gandia tiene un enorme potencial empresarial y empresas como Vicky Foods son empresas tractoras. Deben ayudarnos a traer inversión a Gandia de calidad. Al fin y al cabo, el motor de la economía son las empresas. Las empresas son las que generan empleo, generan riqueza y eso repercute en el bienestar de toda la sociedad de Gandia. Ja s'han gravat i editat els 8 himnes representatius de Gandia que han estat inclosos en un projecte de recuperació per a millorar la qualitat tècnica de les composicions musicals que des de diferents àmbits representen part de la història de la ciutat ducal. Recuperats, gravats i remasteritzats en alguns casos. Un projecte que ha sorgit des de l'Escola de Música del Grau i que ha implicat a molts col·lectius. La idea sorgeix de l'Escola de Música Districte Marítim del Grau. Sábalo Borràs en crida per a fer una versió de l'himne del Club de Futbol Gandia, atès que complia 75 anys, però això ho ampliem perquè també l'himne de la ciutat feia 100 anys i allò que anava a ser un himne es converteix en himnes de Gandia i en total se n'han fet 8. Es va gravar en el Teatre Serrano al setembre de l'any passat i ara ja estem en disposició de llançar per a tota la ciutadania himnes de Gandia. Ha estat el resultat de mesos de treball després de la gravació dels himnes en el mateix Teatre Serrano en el mes de setembre de l'any passat. Els músics, compositors i professors s'han posat mans a l'obra per editar els treballs. Són un total de 8 himnes. Els himnes de Gandia que han gravat són el Beatus Noster, que en aquest cas és una marxa de processó, la Delicada de Gandia, de Miguel Bercher, l'himne de Gandia, de Salvador Gea, l'himne del Club de Futbol Gandia, de Miguel Villar, l'himne d'Unix pel Bàsquet Gandia, de Carlos Navarro, l'himne de la Junta Local Fallera, d'Ignacio Moreno, l'himne de Sant Nicolau, de Vicente Valdés, i per últim, l'himne de la Fideuà, de Miguel Villar. De Gandia fins al barri neoyorquí de Manhattan, passant per Uruguai, Nigèria o les illes Seychelles. És la trajectòria professional de la jove de Gandia, Neus Fuster Pérez, que des de fa any i mig viu i treballa en Nova York com a àrea manager per a l'empresa de la Safor Compact del sector de la construcció. Després d'altres experiències internacionals, Neus està a Nova York de reunió en reunió amb arquitectes, constructores i altres professionals relacionats amb el sector de la construcció. El seu dia a dia és frenètic, encara que reconeix que se sent més que realitzada. Agafa 6 o 7 metres cada dia i avions per a desplaçar-se, per exemple, a Las Vegas o a Miami. La vida en Manhattan, en Nova York, és molt exigent, és prou estressant, però jo me sent molt realitzada perquè
al ser tan estressant i no parar en tot el dia, també aprens moltes coses. Sí. Soc molt resolutiva també, i bueno, una ciutat com Manhattan és que necessites el dia té 24 hores, les oportunitats són infinites i has d'optimitzar el temps tot el que pugues. En recorrec Manhattan, agafaré el dia probablement entre 6 metres o 7 metres de reunió a reunió, arribant tard en el rellotge, sense parar. A tants quilòmetres de casa, allí a Manhattan, ha tingut l'oportunitat de menjar alguna paella que altra, però mai com la que fa son pare. N'hi ha molt de bon restaurant espanyol, valencià, aquí a Manhattan, i a part, els meus companys de feina també són valencians. Uh-huh. Aleshores, de volta en quan ens reunim, algun d'ells s'encarrega de la paella. Jo, com m'agrada la de mon pare, mai em vaig ensenyar a fer paella, aleshores delegue en ell. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.